Molt bé, agafo aquest micròfon que potser em anirà millor. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per rebre'ns i per acollir-nos. Gràcies a la plataforma i a tota la gent que esteu preocupats per aquesta qüestió. Nosaltres venim modestament a explicar el que hem fet. I el que hem fet us plantejaré d'entrada quin és el context, després quin és el model de desenvolupament que fa 20 anys que estem intentant consolidar i després com hem reaccionat davant de certes agressions a la implantació d'energies renovables en el seu dia. Per tant, començaré centrant la qüestió, és a dir, Catalunya és un territori on hi ha clarament diferenciades dues zones, una zona que és despoble i una zona que és molt potent. La zona verda és la zona que creix, la zona vermella és la zona que no creix, la Noguera, el Priorat estan dintre d'aquesta consideració, llocs que tenen dificultats per al relleu generacional. I com us deia, el Priorat és una d'aquestes comarques rurals. Situo una mica on estem, pels que no ho sapigueu, estem a la Serra Prelitoral, al sud del Principat, frontissa entre Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, Terres de Lleida, estem una mica al mig del no-res, podríem dir, una comarca molt petita, de 500 quilòmetres quadrats on arriba, amb una densitat de població de 18 habitants per quilòmetres quadrats, formada per municipis molt petits. I quan dic molt petits, vull dir molt petits. Ara us explicaré què vol dir molt petits. El Priorat pateix des de la filoxera una davallada constant de població. I encara no ens hem recuperat d'això. És a dir, la Priorat va arribar a tenir 30.000 habitants i ara tot just arribem als 9.500, no arribem. Com us deia, una comarca formada per municipis molt petits, dels quals 20, són 23 municipis, 20 tenen menys de 500 habitants i n'hi ha molts de 100 o 200 habitants. Aquí a sota veieu la piràmide de població, una comarca deformada en l'edat, és a dir, hi ha poca gent jove, molta gent gran, i per tant una comarca que té problemes per subsistir amb aquest relleu generacional. Alguns sabreu que la comarca està centrada en el món de l'agricultura, en el món del vi, bàsicament liderat pel sector vitivinícola. A partir a finals dels anys 90, principi de segle, va haver-hi un canvi de manera de pensar, en el sentit que teníem clar que no podíem anar a la quantitat perquè el terreny no ho permet i que ens havíem de centrar en la qualitat. D'aquí va néixer, històricament ja existia la DO Priorat, DOQ Priorat, una de les dues denominacions d'origen qualificades de l'estat espanyol, que té unes normes específiques més concretes per vetllar per la qualitat, i després neix la DO Montsant, que va néixer d'una decisió de la DO Tarragona, subzona Falset, i al final es va decidir i considerar que tenir una denominació d'origen pròpia per aquesta zona també era un element i un instrument important per poder subsistir. Però malgrat això, veureu aquí aquest gràfic de formatgets, el 71% dels pagesos són majors de 50 anys. És una situació extremadament greu. Per què? Perquè si és un model econòmic basat en l'agricultura i en el sector agroalimentari, i el 71% de la gent té més de 50 anys, doncs aquí tenim un problema de relleu generacional molt important. Veureu també que del 89 al 2017 s'han perdut més de 370 hectàrees de conreu. Per tant, és una situació que ens preocupa poder continuar en aquesta situació. Com us deia, un model d'agricultura artesanal de petita escala, de molt petita escala, i un turisme sostenible. I alguns direu, home, el turisme sostenible és possible? Bé, podríem parlar d'això després. Això donaria fruit d'un altre debat i justament el Sergi i jo la setmana que ve anem a Campmany a parlar justament d'aquesta qüestió, de si el turisme és sostenible o no, si el gestionem o no el sabem gestionar. També tenim una denominació d'origen d'oli, fruita seca, i per tant estem parlant d'una comarca eminentment agrària. El sector primari és molt important. Però és que el sector secundari, que és bàsicament la nostra activitat, és indústria, però és indústria agroalimentària, i per tant també depèn de l'agricultura. I el terciari, que també té un cert pes, està basat en el tema del turisme i el tema dels serveis vinculat amb el mateix. Per tant, com podeu veure, és una comarca que centra molt el seu recurs amb el que és propi, amb el recurs endogen que és per nosaltres l'agricultura i el sector primari. Per això, el que també estàvem molt preocupats des de fa molt de temps amb el tema de la sostenibilitat amb el turisme.
I com que hi ha un parc natural, vam poder optar al tema a una cosa que es diu Carta Europea de Turisme Sostenible, que el que pretén és posar una sèrie de magnituds per això, perquè el turisme no ens comporti una pèrdua de singularitat, però que alhora representi també ingressos i activitat econòmica pel territori. Sabeu, nosaltres darrere la muntanyeta tenim PortAventura i la indústria turística de primer nivell. Per tant, estem molt a prop d'això i ho veiem des de l'altra banda de la muntanya, però la tenim allà al darrere. Per tant, sabem el que vol dir massificació turística i el que vol dir certes activitats turístiques que són molt depredadores de territori. Per tant, estem molt preocupats d'això perquè, a més, som al lloc on tota aquesta massificació de gent, quan vol fer una excursió de dia, ens ve a veure. I, per tant, ens preocupa la qüestió del turisme i ens preocupa bastant. Malgrat el desenvolupament aquest que us deia el sector agroalimentari i bàsicament centrat en el tema del vi, continuem tenint el mateix repte, que és el despoblament. Som menys de 10.000 habitants, envellim, ja us he explicat, però és que tampoc tenim capacitat per garantir aquest relleu generacional perquè ens falten serveis, ens falta habitatge, ens costa diversificar l'economia, no tenim bones comunicacions, no tenim transport públic pràcticament i, a més, el que més ens preocupa és l'últim que posa aquí sota, és exigim suport institucional perquè tenim la percepció de ser invisibles. Som poquets i som invisibles. Per tant, aquí sempre diem, si som poquets i som invisibles, hem de fer molt soroll, perquè si no continua sent invisible. Quina ha estat la nostra estratègia per revertir aquest despoblament? La nostra estratègia ha estat situar el paisatge en el centre de l'estratègia de desenvolupament local. O sigui, el paisatge és el nostre recurs fonamental, del que vivim. Després intentaré, ja ho veureu més endavant, desmuntar 3 estereotips del que vol dir paisatge. I en què se centra aquest paisatge? En un model econòmic que no trenqui aquesta harmonia i aquest recurs que tenim. En aquest eix de desenvolupament que hem anomenat vi, natura, patrimoni, al voltant de tot això és amb el que volta la nostra forma d'entendre com creiem que ens volem desenvolupar. Aquí hi ha un esquema del que representaria centrar el paisatge en el centre de desenvolupament, és a dir, tot el que implica i tot el que afecta. I, per tant, nosaltres el que vam definir és ens vam acollir, ens vam agafar el tema aquest de paisatge cultural agrícola de muntanya mediterrània. I després us explicaré per què. Per què el motiu d'escollir aquest lema, aquesta forma d'entendre el nostre model de desenvolupament. El que voldria ara, en primer lloc, és desmuntar 3 estereotips del que vol dir paisatge. I els 3 estereotips, des de la nostra perspectiva, són el paisatge és una postal, després explicaré per què entenem que no és així, que per desenvolupar un món rural tot s'hi val, i per últim, que generant activitat econòmica, això sol revertirà el despoblament. I ara intentaré desgranar un per un aquests 3 factors que em penso que són fonamentals per generar debat i per entendre com hem centrat la nostra proposta de desenvolupament. El primer ens hem agafat a la definició que fa el Conveni Europeu de Paisatge, que diu que el paisatge és el resultat de l'acció entre les persones que hi vivim i els factors naturals i el territori on estem. Sense persones no hi ha paisatge. Sense persones hi ha un espai natural, però no hi ha un paisatge cultural. I, per tant, és un espai que està humanitzat. És a dir, no és un espai intocat, no és una postal bonica o no. No es tracta d'això. Es tracta de veure quin model de desenvolupament hi ha en un lloc i, fruit d'això, l'acció quotidiana del que fem cada dia és el que conforma aquest paisatge. I, per tant, si això ho col·loques en el centre de la teva estratègia, i si seguim a la segona definició que diu què vol dir gestió de paisatge, és l'acció des d'una perspectiva de desenvolupament sostenible. Per tant, aquest estereotip és el que volem trencar primer, perquè nosaltres fa més de 20 anys que lluitem contra el tema de dir aquests del paisatge sempre esteu pensant en la postaleta. No és una postal, és el fruit de la nostra acció quotidiana cada dia. I depèn del que fas, tens un paisatge o en tens un altre. Per tant, és important entendre aquest primer concepte. El segon concepte que voldria parlar és que també se sent moltes vegades que en els territoris rurals hi cap tot, tot s'hi val. I llavors aquí ens voldríem agafar una definició clàssica d'un mestre del desenvolupament local, Mateo Hernando, que diu que hi ha 3 coses importants pel desenvolupament local, que és un procés reactivador, és a dir, és una política pública amb vocació de continuïtat i amb voluntat d'activar l'economia i la societat local.
però fonamentada en els recursos endògens, és a dir, el procés vol utilitzar recursos que es troben al mateix territori, no fora del territori, en el mateix territori. I per últim, la cooperació público-privada, i a nosaltres ens agrada afegir comunitària, és a dir, el públic, qui té les competències, qui té els recursos, però també la comunitat que hi viu. Per tant, es tracta de consensuar quin model de desenvolupament hem de tirar endavant perquè tothom pugui viure amb unes certes garanties de continuïtat. Però això no és suficient, perquè nosaltres també, quan parlem de desenvolupament endogen, aquí jo llenço una pregunta. Ha frenat el despoblament rural el desenvolupament exogen? Aquí puc posar 4 exemples que tenim a prop del Priorat o al Priorat. La central nuclear d'Ascó, les centrals eòliques de la Terra Alta, l'abocador de Tivissa, l'Arquímia de Flix. Això ha frenat el despoblament? La resposta és no l'ha frenat. Per tant, hem de pensar més en clau de desenvolupament endogen que no pas en desenvolupament exogen, que vol dir coses que ens venen imposades de fora. El tercer punt, que també voldríem desmuntar, és l'estereotip de que l'economia ho reverteix tot, l'economia reverteix el despoblament. Jo us poso un exemple modest, però molt significatiu en quant a números. Gratallops és un poble del Priorat, de la DO Priorat, en què el de l'any 91 tenia 4 cellers i actualment en té 28 dintre del poble. Tots són cellers petits, perquè veureu després que us explicaré que per nosaltres és molt important, un dels valors del paisatge és l'escala, la dimensió de les coses. Hi ha 28 cellers, però tots ells són molt petits. Però això ha revertit el despoblament, aquí teniu les xifres, no l'ha revertit el despoblament. Cada dia entren a treballar de fora del poble, és un poble que té 300 habitants, 230 habitants. Cada dia entren a treballar de fora del poble més de 100 persones als cellers a treballar. Però és que la població tampoc no reverteix. L'activitat econòmica no és suficient. En el cas de Gratallops, perquè no hi ha habitatge, perquè no hi ha serveis, perquè no hi ha comunicació. Per tant, si vols revertir el despoblament, has d'atacar les diferents causes d'aquest despoblament. Per tant, és l'altre estereotip que volem fer caure. Dit això, el que voldríem és aquest recurs endogen pel desenvolupament, és a dir, el paisatge, que nosaltres hem decidit que volíem fer això, i quan hem dit hem decidit, després us explicaré qui ha decidit això. Quines són les premisses per revertir aquest despoblament? És a dir, per generar aquest model. Hi ha una sèrie de premisses que nosaltres considerem importantíssimes. Llavors, quines són aquestes premisses? Primer i principal, millorar la qualitat de vida de la gent que hi viu. Si no millores la qualitat de la vida de la gent que hi viu, el criteri de desenvolupament a llarg termini s'acaba. La gent no està a gust. Si els pares conviden els fills a marxar, no hi ha desenvolupament. El segon és comptar amb la comunitat. Què vol dir això? Doncs has de saber qui tens, qui som. Després ara us explicaré què és el que vam fer per saber qui som. Comarques petites és més fàcil, però no ens hem de quedar amb la superficialitat, hem d'anar a fons de les coses. Com ja us deia, aprofitar el recurs endogen, el que tenim nosaltres, el recurs que tenim que no es pot deslocalitzar, que no depèn d'un factor competitiu per dir ara el factor competitiu és un altre i em deslocalitzo. Els recursos endògens no es poden deslocalitzar, o és més difícil que es deslocalitzin. Després, respecte a uns valors consensuats. Veureu que nosaltres fem molt d'èmfasi en aquesta qüestió. Quins són els valors que ens defineixen com a territori? Nosaltres portem més de 30 anys donant-li voltes a això. Per tant, és important saber en quins valors fonamentes el desenvolupament, perquè quan parlem d'interessos, tothom té els seus. Però si parlem de valors, podem arribar a aquests mínims de consens a partir dels quals es poden vestir acords i consensos per desenvolupar les polítiques. Que tingui un caràcter transversal, és a dir, que no afectem només una cosa però abandonem les altres. Per tant, ha de tenir un caràcter transversal, integral. Després que és de baix cap amunt, aquesta parauleta màgica, el bottom-up. I ara aquí posa un exemple que al Priorat ens serveix molt, perquè la gent ho entén molt fàcilment i segur que vosaltres també, del procés del vi. Quan tu poses raïm a fermentar, poses el raïm a llelatina a fermentar, i llavors això, amb el temps, el sucre va transformant-se en alcohol i va tirant CO2 i això les pells fa que les pells vagin tirant amunt i fa una crosta a dalt.
Per trencar aquesta crosta es pot fer de dues maneres. Des de baix, que el CO2 bulli molt i que al final, per pressió, peta aquest barret que es diu, o des de dalt, el que es diu el pissatge, que apreten des de dalt per trencar el barret. Per tant, el bottom-up vol dir les polítiques han de sortir de baix, però si algú no trenca el barret, no es porten a la pràctica. I per tant, ja dic, només es pot fer de dues maneres, o des de dalt apretant i trencant el tap, o des de baix que hi hagi molta pressió social, és a dir, no voldria dir-ho així tan clarament, però la revolució. I entre una cosa i l'altra hi ha moltes mesures i moltes d'això. Però és important entendre que les coses han de sortir de baix i que s'ha de fer petar aquest barret. Si no peta el barret, no canvien les coses. Després, la cooperació entre la comunitat i l'administració. Això és fonamental, perquè si l'administració no coopera, qui té les competències i el finançament per fer-les i les polítiques públiques, doncs no es fan les coses. Per tant, aquesta cooperació és fonamental. Després explicaré com ho hem intentat fer nosaltres, això. Potenciar el talent propi del territori. És molt fàcil buscar especialistes, és molt fàcil buscar, però aquesta gent el que fa és que després, quan acaba la feina, marxa. Els que sou d'aquí, esteu aquí, es quedeu aquí. I per tant necessita compromís de la gent que hi ha aquí. El que es tracta és que els que hi ha aquí no marxin. I per tant, potenciar el talent és una part important. Compartir la informació. Això és molt fàcil de dir i molt difícil de fer. És a dir, posar la informació damunt de la taula per poder prendre decisions. Si no es tenen tota la informació, no es poden prendre decisions encertades. I per últim, i per nosaltres el més important, és passar a l'acció. Perquè si no passem a l'acció, tot això és teoria. Per tant, com es passa a l'acció? La clau és aquesta. Com ens organitzem per passar a l'acció? Com us deia, amb el tema de la comunitat, nosaltres vam fer una cosa que es diu un mapa d'actors. Qui som? I quines relacions tenim entre nosaltres? Vam estar 3 anys fent això perquè el que volíem és no anar només a aquestes categoritzacions i aquests calaixons, sinó anar més al fons i veure quines relacions teníem entre nosaltres. Per exemple, que tothom és sabut la relació difícil que hi ha entre agents rurals i pagesos, o entre els ajuntaments d'un cantó polític o de l'altre cantó polític, o d'una denominació d'origen amb l'altra denominació d'origen. Aquestes relacions, quines són? De cooperació o de conflicte? I després també vam analitzar la gent que tenia, o sigui, d'aquests, qui tenia molta incidència en el paisatge i alhora quina capacitat que l'escoltessin tenia. I ens en donem compte, per exemple, que els pagesos tenen molta incidència respecte del paisatge, però que costa que els escoltin. En canvi, altres que tenen molta veu pública, que els escolta tothom, però és que a l'hora de la veritat resulta que el que diuen no està d'acord amb el que hem consensuat, el que hem pactat. Per tant, es tracta de veure qui hi ha, com són, i el que també vam veure és que no és el mateix un pagès de la DO Priorat que un pagès de la DO Montsant, no és el mateix un pagès que té 5 hectàrees que un que en té 50, no és el mateix un oleicultor que un viticultor, enteneu el que vull dir? S'ha d'anar al gra petit si tu vols arribar a saber exactament en què t'estàs movent. Clar, en una comarca amb 10.000 habitants, doncs quasi bé ens coneixem tots, per lo bo i per lo dolent. Però també us he de dir que de tots aquests 10.000 habitants, gent que sigui activa, doncs hi ha els que hi ha. O sigui, jo sempre he dit que el projecte, si llevéssim entre 150 i 200 persones, tornaríem al segle XVIII. I això és així, perquè són les persones que mouen, que quan vas pels llocs te'ls trobes a tot arreu. És la gent que té inquietud de fer coses. I els altres prefereixen estar al cafè dient el que dirien en una agora pública, però que no té cap transcendència. Per tant, és important saber en qui et jugues, en qui estàs jugant en aquest joc. Aquesta, per mi, és la part més important perquè nosaltres hem estat donant-li voltes a això molt de temps. Quins són els valors del nostre paisatge? Per què això? Per el que us deia, és més fàcil després entendre's si compartim els valors. Llavors, qui ha definit això? Això hem preguntat, hem anat pels pobles, hem fet reunions, portem 20 anys fent això. I encara ara fem coses per això. I és una cosa que no ens hem de cansar mai de fer, perquè si aquesta base és sòlida, després és més fàcil arribar a acords. Els nostres valors són aquests, no m'enrotllaré amb això perquè són els nostres, però perquè entengueu, la nitidesa del paisatge, la legibilitat, és a dir, és un paisatge que es pot llegir, es pot veure i queden rastres,
és una comarca amb 23 municipis molt petits, que els pobles estan molt ben agrupats entre si, que no hi ha ni granges, ni polígons, ni grans coses que distorsionin aquesta imatge que té el Priorat, que es pot llegir perfectament, que és una comarca agrària, que no és una comarca de monocultiu, que és una comarca de policultiu mediterrani, que no hi ha grans extensions de res, però que hi ha petits trossets, ara hi ha una vinya, hi ha olivers, ara hi ha ametllers, ara hi ha bosc, ara hi ha un poble. I aquí ve el segon tema, que és l'harmonia. L'harmonia vol dir el sentit de l'escala i de la dimensió de les coses. Al Priorat tot és escala petita. Són pocs habitants, els pobles són petits, els camins són petits, les carreteres són petites, les escoles són petites. Per tant, qualsevol cosa que estigui dintre d'aquesta dimensió i no trenqui aquesta visió i aquesta escala, no desentona el paisatge, en el nostre model, i per tant no és un cop. Per tant, ho pots assumir bé, ho pots integrar bé dintre d'aquesta visió de paisatge. Aquesta és la més important, perquè aquesta harmonia és el que després ens inspira en qualsevol dels altres temes, quan parlem de turisme. És a dir, volem turisme sí, però. Volem renovables sí, però. Volem, enteneu una mica la idea? És a dir, tot el que càpiga dintre d'aquesta dimensió és benvingut i tot el que passa d'això no ens agrada. Volem que vinguin marxes cicloturistes, sí que en volem, però no volem que en vinguin 3.000 a la vegada. Volem que vinguin, però que vinguin en grups més petits, perquè les nostres carreteres, els nostres pobles estan preparats per això, no estan preparats per aquest volum tan gran. Ja us he dit que al darrere de la muntanya tenim PortAventura i tota la indústria turística de la Costa Daurada. Per tant, només cal travessar l'altra banda per veure què passa quan el lloc es passa de capacitat de càrrega. Després, si voleu, en parlem d'això. L'equilibri entre l'acció de les persones i l'entorn que et rodeja. És a dir, el que abans es deia, val més menjar poc i pair bé. Vull dir, que les coses tinguin aquest equilibri entre el que fem i la diversitat, l'altre gran valor que té aquest paisatge. És a dir, és un paisatge que és molt divers, justament perquè no és un monocultiu, perquè és un pluricultiu, i justament perquè no està conformat amb un model fet des de fora, sinó que és un model que pervé de molt lluny, que es basava en l'agricultura, perquè durant tot el segle XX el Priorat va estar a punt de desaparèixer. És a dir, han anat perdent població, i fruit d'aquest despoblament durant tot el segle XX, ara tenim aquest paisatge i aquesta conformació d'aquest entorn que tenim. I per últim, el tema del valor immaterial, de la cultura popular, de les tradicions, de les cançons, de les dites populars, moltes d'elles vinculades amb l'agricultura. Dit això, el que em centraré una mica és en què hem fet per concertar les polítiques públiques. Com deia el Gerard al principi, jo en aquest moment soc el president de l'entitat Prioritat, però també soc el cap de l'àrea de desenvolupament del Consell Comarcal. Per tant, algú pot dir, hòstia, això és possible? Doncs sí, és possible. En el meu cas és possible. No exempt de problemes i de dificultats. Moltes vegades, quan vaig al lloc de dir ara porto el barret de no sé què, ara porto el barret de no sé quan. I això és una pràctica que nosaltres hem hagut de fer sovint. És a dir, quan nosaltres vam decidir, després explicaré, intentar impulsar una candidatura a Patrimoni Mundial de Paisatge Agrari Mediterrani, que després explicaré una mica millor, hi ha una part que defineix quins són els teus valors com a territori, que és aquests que us explicava al principi, però després t'exigeixen un sistema de gestió. I un sistema de gestió vol dir tenir un ens que gestioni això i, a més, unes línies estratègiques, un pla d'actuació. Llavors, aquest òrgan de concertació, que era el plan B, era el pla B aquest, perquè el plan A, quan vam veure altres candidatures de Patrimoni Mundial, vam veure que tothom tenia consorcis, agències, coses molt institucionalitzades. Nosaltres he de dir que no ens en vam sortir. No ens en vam sortir perquè no vam saber trencar aquest barret que us deia i les administracions de més amunt no ens van entendre. Llavors vam haver d'utilitzar una fórmula que preveu la llei, que és els òrgans de concertació, els òrgans de participació. Quan nosaltres parlem de la comunitat i parlem dels ajuntaments i del Consell Comarcal, formen part d'aquesta comunitat. Quan parlem d'administració no els incloem amb ells. Quan parlem d'administració parlem de Diputació, Generalitat, Ministeri, Europa, parlem d'això. Perquè la nostra administració, ja us he dit, són municipis molt petits, l'alcalde és el palet, el pintor, el fuster, el pagès, són els nostres veïns, per tant estan dintre de la nostra comunitat.
I, per tant, hem fet una feina molt llarga amb els ajuntaments perquè també s'incorporin dintre d'aquesta dinàmica. Si això no s'aconsegueix, és molt difícil revertir aquesta situació. Els ajuntaments són molt importants en el procés. A l'entitat, són 23 municipis, tenim 18 municipis associats. Encara n'hi ha 3 o 4 que resisteixen. Són pesats i continuem insistint i continuem burxant perquè hi siguin, perquè pensem que és important que hi siguin tots. Llavors, el Consell Comarcal crea aquest ens de concertació, perquè deia on ens assentem, on parlem i per què estem fent les coses. És una comissió de paisatge, que li diem, comissió de paisatge, que hi ha un òrgan de decisió, que és el plenari, que vam utilitzar el mapa d'actors aquests que us hem fet per no deixar-nos a ningú fora assentat. Som unes 30 persones, entitats representades en aquesta comissió de paisatge. Després hi ha una oficina tècnica formada pels tècnics d'aquestes entitats. És a dir, aquesta comissió no té personalitat jurídica pròpia. És un òrgan del Consell Comarcal. Llavors, si aquí el Parc Natural, el Consorci de Llaveria, Prioritat en el Turisme, Prioritat, Unió de Pagesos, la Federació de Cooperatives, tota aquesta gent posen tècnics per projectes concrets i la nostra oficina tècnica és això. És a dir, no hi ha una oficina tècnica per gestionar això. És a dir, ens nodrim de tècnics de diferents administracions o diferents entitats per intentar gestionar aquesta comissió de paisatge. Després, la part més important és la part dels òrgans de concertació. Hem creat un fòrum de cultura, un fòrum d'ensenyament, un fòrum d'agricultura, un fòrum de turisme, però també una taula de concertació de les energies renovables, que us explicaré una mica ara més en detall, o també estem treballant en una taula de l'aigua i ara estem intentant moure un tema del tema d'habitatge. Perquè, malgrat que tenim els pobles plens de cases buides, tenim problemes d'habitatge. Per tant, si no podem oferir feines dignes i habitatge a la gent, doncs com volem revertir aquesta situació de despoblament? Doncs on estem això. Llavors, aquest sistema es crea l'any 2007, ara us explicaré com neix una mica l'entitat i per què fem i què estem fent, i us diré que al principi del segle XXI, a la comarca es va generar un debat referent a una agressió molt gran que vam tenir. La nostra emblema de la nostra comarca és la Serra de Montsant, és un massís muntanyós, petitet, que està a la Serra de Peritoral, però que és el nostre emblema, és el nostre símbol. I aquí damunt, penseu que la Serra Major, que és el culmen d'això, té uns 20 quilòmetres, doncs en aquests 20 quilòmetres anava una central eòlica enorme. La Serra Major està situada a uns 1.100 metres d'altitud. Clar, era un lloc que tenia un impacte visual i un impacte desmesurat. I aquí va néixer un debat sobre si volem això o no volem això. Aquest debat posava en consideració el valor que té el nostre paisatge, ja vam començar a reflexionar això, i ara us poso aquesta fotografia, perquè ara fa 25 anys, aquest any va fer 25 anys, que es va crear una plataforma per defensar això, perquè no volíem que el Montsant hi hagués una central eòlica, amb el que implicava accessos a línies d'evacuació, tots els molins. La gent de la comarca es va revoltar contra això i no volíem de cap de les maneres. El 2001 neix aquesta plataforma, la Plataforma per la Defensa del Patrimoni Natural del Priorat, i en aquell moment, l'any 2001, vam ser capaços de signar un primer acord. Un primer acord que primer el va aprovar la societat civil i després vam fer grupets de treball, el grup de Porrera, el grup de les Vilelles, el grup de Gratallops, el grup de Capçanes. Llavors, era una o dues persones que anaven poble per poble explicant aquest acord en què consistia. I aquest acord consistia en dir que a la Serra Major no volíem molins i que hi havia una zona de la comarca que, si se n'havien de fer, doncs que havia de ser allà. Llavors vam començar primer amb un ajuntament, després amb un altre, i amb un altre, i amb un altre, i al final vam aconseguir que molts ajuntaments signessin aquest acord i llavors vam portar la moció al ple del Consell Comarcal. I llavors, en la moció del ple del Consell Comarcal, per un vot d'un trànsfuga, i els trànsfugues a vegades són bons i a vegades són dolents, però a vegades són bons, d'una persona que va contravenir les ordres del seu partit, es va aprovar per un vot a l'acord comarcal. Això va ser un canvi molt important, perquè quan vam tenir el suport dels ajuntaments, no tots, vam començar amb un, amb dos, amb tres, i vam estar durant 4 o 5 anys recollint acords, anant a xerrades, anant a explicar el tema als municipis. En una xerrada vam anar a un poble, que no el diré perquè no cal, però ens esperava l'alcalde i els regidors a la porta evitant que entrés ningú a la reunió.
I no va venir ningú, no van deixar entrar ningú. Al final aquell municipi va canviar i al final van signar l'acord al cap de 3 anys. Vull dir, quan em deia què es pot fer, doncs la meva recomanació és posar-se pesat i tenir perseverança i constància a les coses. Bé, neix aquest primer acord comarcal l'any 2001 i després d'estar això que us deia, 5-6 anys, molt centrats en el no volem, ens hem donat compte que no era una bona tàctica centrar-te en el no vull. I llavors és quan vam començar a pensar en tot això altre que us he explicat al principi. És a dir, si nosaltres pensem en un model de desenvolupament en què per exclusió això no hi cap, no cal dir que no. Es tracta de dir jo vull això, que és diferent de dir jo no vull allò. Nosaltres aquí en aquell moment va coincidir un moment en què els cellers tenien força i els cellers necessiten per vendre vi la imatge de territori que ara tenim. Per tant, aquests van ser els nostres màxims aliats. No ens va costar que els cellers s'apuntessin a l'entitat ràpidament, perquè entrava dintre d'aquests valors que us deia. Per tant, com que coincidíem en valors, doncs vam tenir moltes adhesions al projecte. El que pretén Prioritat quan neix el 2007 és justament això, deixar de parlar de no vull, pensar en què volem, com voldríem veure la nostra comarca d'aquí a 20 anys, que per cert, ja hi som, ja han passat aquests 20 anys. Ara ja veiem on estem. En aquell moment és on volíem veure'ns on estàvem. Després explicaré els abans i enreres que hi ha hagut, perquè els he d'insistir, escolta'm, parlem també dels avenços i dels retrocessos. Tot això que us explico, com podeu entendre, no ha estat un camí de roses. Ha estat difícil i controvertit. I difícil, molt difícil. Però bé, com us deia, parlant en positiu, vam aconseguir moltíssimes adhesions. El 2007 neix l'entitat, que aglutina persones, famílies, entitats, empreses, ajuntaments. Ara vam començar l'acte fundacional, el 2007 eren 25 socis i ara són 240 socis. Tenim uns recursos propis de 30.000 euros que ens aporten els socis. I quan un es basa en els seus recursos propis és lliure per decidir, per pensar. Per tant, no depenem de cap institució. Som una entitat, som una associació sense ànim de lucre que gestionem els nostres propis recursos. Insisteixo, els ajuntaments estan aquí dintre també. Com que nosaltres sempre ens ha una frase molt, que ja no recordo de qui és, de tant que l'hem repetit, el paisatge és el rostre del territori. Respecte del que fem és el que després veiem i ens veuen des de fora. Un model que planteja una gestió enraonada i global d'un paisatge en tant que eix transversal que implica a tota la societat. És que l'objectiu és que impliqui a tothom, no deixar ningú a fora. Del 2007 al 2014, que és els primers anys de l'entitat, el manteniment del debat, més enllà d'haver aturat aquests projectes, perquè al final el Montsant es va aconseguir aturar, perquè vam aconseguir que el Montsant fos declarat parc natural. Per tant, un cop aconseguit això, aquell lloc estava vetat, però els altres no. Llavors hem pensat, com continuem treballant perquè això pugui ser d'aquesta manera que és. Llavors ens va acudir que podíem optar això, a presentar una candidatura a Patrimoni Mundial com a paisatge agrari mediterrani. En aquell moment us asseguro que no sabíem del que estàvem parlant. Ara sí que sabem el que ens hem ficat, després de 20 anys de treballar amb això. Jo poso el símil, no? És com si l'equip de futbol de Porrera, que té 250 habitants, 300 habitants, digués jo l'any que ve vull jugar a la Champions. Doncs és el mateix. D'acord? És un repte gegantí. Però és un repte instrumental. És a dir, al final ja no ens interessa tant si serem declarats o no Patrimoni Mundial, sinó si som capaços de gestionar el territori d'una forma enraonada i dotar-nos d'uns mecanismes de gestió territorial que ens permetin, el que us deia abans, viure amb dignitat en una zona rural, que no cal ser de ciutat per poder viure amb dignitat. És més, reivindiquem aquesta ruralitat constantment. El 2014, després de 7 anys de treball, aconseguim entrar a la llista indicativa del Consejo del Patrimoni Històric, que és el requisit previ perquè les candidatures les presenta el Ministeri de Cultura i, per tant, vam haver de passar per Generalitat, per Diputació, per Generalitat. Nosaltres sempre diem que nosaltres la primera persona que li hem donat la candidatura va ser el president Montilla, imagineu, i això ja fa dies d'això. Doncs, han anat passant polítics, han anat passant equips, han anat passant governs, i nosaltres continuem i perseverem. I us deia, el més important és perseverar.
El més important és continuar i trobar relleu en aquests moviments socials que generen. Perquè el moviment social, quan hi ha una agressió molt forta, és molt fàcil que s'hi sumi gent, però després passa un any, passen 2 anys, i vull dir, com continua això? Si no trobes un vincle o una manera de lligar, és difícil que pugui continuar. Llavors, el 2014 entrem a la llista indicativa, el 2017 ens retirem. I per què ens retirem? Ens retirem doncs perquè no es va entendre ben bé el que nosaltres volíem plantejar. És a dir, és molt fàcil reconèixer un monument com a patrimoni mundial, perquè és únic, però com demostres que un territori té una singularitat? Llavors vam tenir un informe que ens recomanava retirar-nos per replantejar la candidatura. Doncs en això estem, des del 2017, que estem replantejant com tornem a plantejar això. Però insisteixo, no ens preocupa tant la declaració de patrimoni mundial, sinó que el que ens preocupa és com gestionem aquest territori de forma que això ho puguem passar a les generacions futures. Per tant, el que ens preocupa és el segon volum del dossier de candidatura, que és el sistema de gestió. Si som reconeguts o no patrimoni mundial, ja ens ho trobarem pel camí. És a dir, nosaltres ja teníem clar que era una candidatura difícil. Però bé, en això estem, treballant en això. Llavors, aquí és on ara voldria lligar el tema pel qual he vingut avui aquí. Exacte. I vaig pel temps. En 5 minuts ara ho acabo, això. L'any 2021, després de 20 anys del primer acord comarcal, ens trobem que hi ha una agressió molt gran, una altra vegada una agressió, de 232 hectàrees de plaques solars a la zona del Baix Priorat, on hi havia 70 famílies pageses que ni ho sabien. Això va generar una altra vegada un rebombori important. Vam fer una concentració, vam tornar a fer signar un manifest i reclamàvem una altra vegada un acord comarcal després de 20 anys de lluita. I efectivament vam aconseguir altra vegada signar aquest acord, el van signar més de 2.000 persones, tots els ajuntaments i el Consell Comarcal, vam aconseguir que en aquest acord, que ara us repasso ràpidament què és el que demanàvem. El primer que dèiem és que apostàvem pel mateix model socioeconòmic, és a dir, que no ens fèiem enrere, que estàvem pensant exactament en el mateix que feia 20 anys, és a dir, un model de petita escala, fonamentat en l'agricultura, fonamentat en el turisme sostenible, fonamentat en la proximitat, i que per tant volíem continuar pensant que el recurs endògens era l'important, i per tant volíem tornar a sentar les bases, dir, volem començar per aquí, no ens desdim, estem en la mateixa. Després el que volíem és que es constituís una agència comarcal de transició energètica a la comarca, perquè en aquell moment això en parlàvem, en fòrums, en debats, però no hi havia un lloc on ens trobéssim per poder parlar d'això. I el que demanàvem és que es creés un grup de treball d'aquesta comissió que se centrés en la qüestió de l'energia. Que l'objectiu d'aquesta oficina fos l'elaboració d'un pla comarcal de transició energètica. I això és el que al final després vam aconseguir, després el Sergi explicarà què és el que hem fet i com ho hem estat treballant, etc. Per què? Perquè nosaltres, si volíem dir que no volíem molins o no volíem plaques, primer havíem d'entendre que nosaltres havíem de ser sobirans i havíem de veure com nosaltres produïíem la mateixa energia que consumíem. És a dir, nosaltres com contribuïm en això? Doncs bé, no pots dir que no si tu no fas els deures. Em diu, home, el que primer hem de fer és fer els deures nosaltres. I per tant vam dir, home, el que nosaltres hem de ser és responsables i solidaris i treballar amb un pla de com nosaltres farem això. Després vam instar el Departament de Presidència per derogar un decret, el 16/2019, que es va derogar, i després dues coses importants, perquè les dues estan en tràmit, també que es modifiqués la llei de patrimoni considerant els paisatges culturals. En moltes comunitats autònomes això està reconegut i Catalunya no. Per tant, si el teu país no et reconeix, com pretens que el món et reconegui? Aquest és el nostre argumentari. Doncs el primer que demanem és que la Generalitat modifiqui aquesta llei de patrimoni cultural que inclogui aquesta figura. I després també, en aquell moment que estàvem parlant del tema de l'impuls del pla sectorial agrari específic pel Priorat, perquè reconegués l'especificitat que té el Priorat. És a dir, no és una terra fèrtil, no és una terra que es pugui regar, no és una terra que sigui plana, però té altres valors. Per tant, agronòmicament, les terres del Priorat no valen res. En canvi, surten uns productes d'alt prestigi. Per tant, el que estàvem és en això. Com fem això? Si mirem produccions, productivitat, agroeconomia, temes de rendiment econòmic, les terres són pobres, són de secà i, a més, no són ni abancalables. Per tant, si no ens agafem a altres valors, de què estem parlant? Per tant, demanàvem això. Ja acabo,
Finalment va sortir una ordre de l'Institut Català d'Energia dient que es farien oficines comarcals d'energia energètica, que s'han fet a totes les comarques, i nosaltres aquí ens va venir de perles, perquè home, ara podem aprofitar aquesta circumstància per desenvolupar aquest acord comarcal. I el primer que vam fer quan va ser demanar aquesta sol·licitud és dir, escolti'm, aquí hi ha un acord comarcal, aquí hi ha un acord de 2.000 persones, ajuntaments, entitats, que diem volem desenvolupar energies renovables, però d'acord a que no es destrossin, no es malmetin els valors i els objectius de qualitat paisatgística. Per tant, sí, però. Ho volem fer, però no volem malmetre l'altre. També demanàvem que es contractés un tècnic, cosa que ha passat. A través d'aquesta ajuda de l'Institut Català d'Energia hem pogut contractar un tècnic, que es creés un grup impulsor d'aquestes energies renovables, que també s'ha constituït aquest grup. El Consell d'Alcaldes va escollir 5 alcaldes i les entitats van escollir els seus representants. I tenim un grup de 20 persones que ens reunim periòdicament per debatre, per veure com està anant tot això. Bé, vam dir, volem elaborar un pla de com, és el que us deia, no un pla, que és el que us explicarà el Sergi com ho hem fet. I després hem fet un munt de jornades de sensibilització i per veure com arribem a cada un dels punts, com aquí, com allà, perquè us ho dic, això no està lliure de controvèrsia. Això és una lluita constant i de cada dia. És a dir, sí, però és el tema delicat de com es tenen endavant les coses. I per últim, per acabar, m'agrada acabar amb aquesta frase, i és que debatre sobre els valors del nostre paisatge, al final el que ha passat és que ens ha fet reaprendre els nostres propis valors. Moltes gràcies.